hola, bona nit. Bona nit a tots. Si fem una mica de silenci, si us plau. Sí, gràcies per fer una mica de silenci. Bé, els que no coneixíeu aquest espai, benvinguts a Poesia Viva. Com sabeu, o potser no ho sabeu, explico, Poesia Viva és un grup literari dedicat a la difusió i a l'estudi de la poesia en llengua catalana. I us dono la benvinguda un altre cop. Bé, aquesta nit estem aquí per presentar l'Eudald Scala. L'Eudald Scala està aquí preparat amb la seva guitarra, que ens cantarà i ens presentarà aquesta nit un llibre que ell ha fet, que són les cançons, és aquell llibre, les cançons de Leonard Cohen vistes per Eudald Scala. Abans, permeteu-me que presenti a l'autor. Bé, Eudald Scala i pujador és barceloní, és poeta, traductor, pintor, cantant i president de Bupocat. Bupocat és el Museu de Poesia de Catalunya. Després, l'Eudald, espero que ens facis una pinzellada del que és el Museu de Poesia de Catalunya. Serà difícil, però ho faré. I, a més, organitza recitals de poesia i cançó. L'Eudald té diverses obres publicades: Miralls trencats, Los poemas de l'hospital, que és el seu últim llibre, La mort del pare, Acrósticos, Volverás al sur, Viejas voces veladas, Maldita tú entre todas las mujeres, Des de que vas arribar tu, Leonard Cohen en català, el primer volum, i ara està preparant el segon volum. L'Eudald, com a pintor, també